Barcelona, a la primera alarma atòmica de la seva història, era la que tomba. A partir del pànic i la incredulitat, el que més meravellava els qui, com jo, podien permetre's una meditació, era com la vida de la ciutat i del país, l'organització i l'ordre, les vies dels costums, allò que quan tot va bé es veu com a obligacions a suportar, s'havien enfonsat en un parell de dies, com si haguessin viscut sota una immensa bossa de pus que tan sols espera una punció per rebentar. Dos fenòmens inversos eren els principals causants del caos. D'una banda, la famoenca famolenca i ensangonada de francesos, sobretot, i també de britànics i belgues, supervivents dels seus països, on sembla que el desastre ja s'havia produït. Quan es va pensar a controlar-los, ja desbordaven tots els recursos. D'altra banda, la dèria esbojarrada i sovint suïcida dels barcelonins per abandonar la ciutat afectats per la neurosi col·lectiva atiada per la falta d'assistència civil i per algun periodista irresponsable que la població era el pròxim objectiu dels míssils. Les previsions dels especialistes varen revelar-se prodigiosament exactes i el resultat va ser el mateix que si no haguessin existit. Barcelona era una de les ciutats més inevacuables del món. Encara no un parell d'hores després de generalitzar-se el pànic, les autopistes de sortida estaven col·lapsades sense remei. S'havien abandonat els cotxes al mig i es prosseguia a peu. La via del tren era expedita, però no hi havia unitats per utilitzar-la. S'havia intentat una evacuació per mar i el començament anava bé, però la major part de les embarcacions, massa carregades de gent i que encalla, varen naufragar i poc després el port era ple de restes i cadàvers flotants. En dos dies, les sortides naturals de l'àrea urbana continuaven abarrotades de frustrats fugitius, però la majoria de la població s'havia desenganyat de les possibilitats de supervivència i la ciutat eren mans dels estrangers, de la gent sense recursos i dels desesperats. Res, de no, res no havia de lliurar-se del vertigen roent del perill sense refugi. Quan van faltar els que viures, es va generalitzar el pillatge, imparava la llei de la selva, bandes fosques armades de cap a peus circulaven entre pilots de runa i porqueria. A les nits tot eren tenebres, l'única llum la feien les fogueres de les places i la d'algun edifici on s'havia acabat foc. L'exèrcit va intentar controlar la situació, però aviat les patrulles van ser víctimes de la corrupció i van caure en la mateixa conducta que les bandes que havien de combatre. Els únics controls que operaven sense irregularitats eren els de les sortides, on es van instal·lar batallons amb la missió d'impedir que la gent es desplaçés sense mitjans. Algú del govern havia decidit que aquesta era la causa principal del nombre de víctimes, que es calculava el tercer dia entre 50 i 80.000.